Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja saben, avui divendres, formato express, molts temes sobre la taula, dia de reflexió, pràcticament a portes d'ell, en eixes eh, tan mencionades eleccions europees, eh, la incògnita que diu tot el món, hi haurà tanta abstenció com la gent pensa, eh, a última hora la gent reflexionarà i anirà a votar. Temes que parlarem eh, pràcticament eh, d'immediat, però ja coneguem els nostres convidats en el dia d'avui. Eh, Joan Antoni, reina, Bloc Compromís, bona nit, benvingut. Hola, molt bona nit, un plaer, com sempre, estar amb tots vosaltres. En les cases hores, dia de reflexió, vostè té poc que reflexionar, ho té tot clar i alguna pega que hi haurà dins del seu partit o fora del seu partit? Home, a mi em sembla que, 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 que evidentment que, que n'hi ha molta gent que ho té clar, n'hi ha una altra gent que que té dubtes i sobretot a mi em sembla que el dubte és eh, si participar o no, efectivament. Em sembla que l'abstenció la, serà important. Eh, ens l'hem guanyada a pols, no? la classe política se l'ha guanyada a pols, la desafecció és evident, però vaig a tot i això a mi em sembla que, que són apassionants per, per, el, per el tema en si, Europa és important, no? i el que, el que molts també estan veient de reull, el, el fet de com afectarà això a o les extrapolacions, les inferències que es faran per a les locals, les autonòmiques o fins i tot per a les nacionals. Una campanya que si vostès estan seguint-la és un poc agredolça. Els insults personals estan aplegant a llimis que penses són insospeixats de fer es casament de, de la casa política de 10 o 12 anys. Ara pareix que és la norma. Senyor Pina, bona nit, com estàs? Bona nit i un autèntic plaer estar aquí amb vosaltres, en el senyor Reina i en tota la nostra audiència. Una, una campanya que s'ha brotat un poc. Sí, però això en Gandia no és ningú problema. Nosaltres en Gandia tenim la sort d'estar habituats. És una, la política en Gandia és un insult permanent entre els polítics i entre tots. Pues, per lo tant, ja no, mos, eh, no tenim ninguna excitació especial per veure que en el rest d'Espanya també de s'han bruta. Com així, que està un poc més bruta del compte, per nosaltres és un signe més de normalitat. És una llàstima, és una ja estem a plegar a aquests estrens, però bueno, així estan fent-se i rodant-se les coses. Senyor Reina, li agradaria que en un minut explicar a la nostra audiència per què tenen que votar en primer lloc en si i en segon lloc al seu partit. A mi em sembla i, i crec que no s'ha fet la, pe la pedagogia suficient, no? de que moltes de les decisions, moltes de les, eh, dels aspectes econòmics socials, etc que, que ens afecten directament molts es prenen a, a Europa. No? Sembla que, que no som conscients eh, si traslladem la diguem que el paral·lelisme a nivell estatal és una cosa pareguda al que es fa al Congrés dels Diputats. No? Allà és important eh, tindre representació perquè es debaten, es, es prenen en consideració temes que ens afecten molt importantment i a Europa si cap, això és més evident no? eh, en molts aspectes de la nostra vida quotidiana, de les nostres empreses, de, de les prestacions socials, eh, sanitàries, educatives, etc. Tot allò té un origen en, en tot el que es legisla allà al Parlament Europeu i per tant hem de ser conscients els polítics haurien de, de fer una pedagogia important cap a la societat, en què Europa és important, en què allà és important tindre veu, tindre vot i, i saber que el que està decidint-se va a tindre una transcendència molt important. Què és el que aporta Primavera Europea on està compromís? Que, com sabeu, és una cooperativa de, de veus molt diverses de, que arreplega moltes sensibilitats de tot l'estat espanyol. Eh, però una qüestió molt evident, no? estem farts, ho hem dit moltes vegades, veient dos blocs, està molt present el bipartidisme, en el que, eh, en termes generals, i això té més transcendència encara pel que dic eh, de, la, de les competències que perd un estat, de l'autonomia que té un estat en, en matèries polítiques, perquè li ve tot teledirigit des d'Europa, de, i sembla que estan fent contínuament eh, tant... Eh, per això parlem d'un bloc, parlem del famós PPSOE, PP, perquè realment en, en allò essencial, en allò fonamental, i han votat junts en el Parlament més del 70% de les iniciatives legislatives, fan el mateix. <coughs> I el que fan no ens agrada. Eh, venim d'una crisi eh, eh, molt, molt eh, de transcendència molt profunda d'unes repercussions negatives enormes, estem veient el que està passant en el nostre teixit productiu, el que està passant en l'ocupació, en com estem quedant-nos endarrerits, en temes de prestacions, etc. I sembla que els únics que contraposen aquest bipartidisme, aquesta gran tendència europea no, a l'austericide que diem nosaltres, és precisament les, les formacions menudes ara, però que comencen a tindre representativitat, que comencen a tindre capacitat de poder influenciar. Ara, ara entrarem eh, més, més en profunditat en el que estava comentant, perquè jo penso que la para paraula clau que acaba de dir-se el senyor Reina, el senyor Pina, és pedagogia. I el que vaig a dir, aquestes perletes de pedagogia tenen pràcticament zero en un vídeo del PP es diu que el PSOE és com el sarampió o el acné, ja que passar-ho tan sols una vegada. Rosa Díez diu que qui s'abstén indulta als corruptes. Elena Valenciano, Canyete és cavernícola, machista, misógino i prepotent. Si guanya Canyete, perdem les dones. I Montoro, per exemple, diu que Elena Valenciano parla de feminisme perquè no té ni punyetera idea d'economia. Això de pedagogia, poc o més. Bueno, però és, és el que és en qualsevol campanya. Jo no, tampoc li donaria major importància perquè jo pense que en les campanyes es diuen molts exabruptes perquè és una forma de mobilitzar a la gent, és una forma de, de cridar l'atenció i de que te traguen moltes vegades en els titulars. Evidentment, Elena Valenciano en el Partit Socialista parla de feminisme perquè a Xina tota la campanya pues, es claven en el suposat machisme que puga tindre, per exemple, que diuen ells que puga tindre el candidat del PP i així Xina no es parla d'altres coses més importants. Jo pense que lo important és que el diumenge vaig a a votar tot el món. I per què? Que vaig a votar tot el perquè el eh, important és que ho acertes o ho erres tu mateixa, és a dir, que votes el que vulguis i, en definitiva, posis pues, el teu bé i si el d'un altre també, perquè això és la llibertat i la democràcia. Però l'important és que tot el món vaig a votar perquè tot el món, eh, sense dubtes, siga el que prenga les decisions. I jo votaré, com tot el sap, al Partit Popular és, pues, perquè pense que si en aquest país dos vegades ha governat el Partit Socialista, primer en Felipe González i després en José Luis Rodríguez Zapatero, les dos vegades sense excepció, ens han portat a la quiebra i a la ruïna d'aquest país. I qui és el que ha tret sempre de la crisi al país i el que ha posat en marxa una altra vegada al país perquè pa les coses funcionen? Doncs, pues, evidentment, ha sigut el Partit Popular. I ha sigut primer José María Aznar i, en aquests moments, Mariano Rajoy. Què és el que està passant? Per què n'hi no ha un poquet de desafecció, eh, diguem, d'alguna manera? Per què n'hi no ha un poquet de desafecció en la gent? Doncs pues perquè la gent eh, té problemes actualment i pensaven eh, que tal volta eixiríem antes de la crisi. Però, evidentment, el Partit Popular està posant les mesures necessàries per agir de la crisi. De fet, a nivell macroeconòmic, les grans xifres econòmiques ja estan marcant que estem eixint poquet a poquet de la crisi, però encara no s'acaba de notar en les economies normals de les persones. Però és qüestió de temps. El Partit Popular, una altra vegada més, mos està traguent de la crisi, afortunadament, mos està traguent de la crisi que, com sempre, monta a l'esquerra el Partit Socialista en concret, en l'apoi dels altres grups de l'esquerra i en l'apoi dels nacionalistes, que sempre són els que li donen suport al Partit Social per a governar i per tant poquet a poquet és actualment Mariano Rajoy el que ens està traient de la crisi i per tant hem de seguir votant al Partit Popular perquè en molt poquet de temps la crisi s'acabi per complet. En aquest cas, senyor Reina, hi seran 751 eurodiputats, d'Espanya 54. Quines possibilitats tenen vostès de tindre de representació? Home, sembla que, que totes les enquestes estan apuntant, estan consolidant aquest diputat que vull recalcar que és València, pertany a la... A la coalició nostra a les Corts, que és Compromís, que també té representació a les, les Corts espanyoles, amb Joan Baldoví, i sembla que, que es consolida i ser, i eurodiputat. A mi em sembla molt important que, que es consolida i que la gent tinga consciència de que, de que anem a tindre representació allà i que anem a tindre línia directa perquè estem veient que a Madrid, amb, amb Joan Baldoví, tenim línia directa, les sensibilitats fins i tot ja no de, de tot el conjunt del País Valencià, sinó fins i tot de Gandia, de la Safor, estan arribant i les fa presents a les, les Corts. I em sembla molt important, i estem veient-ho, perquè també vull recordar que, tot i que se suposa que tenim eh, representants valencians a les files del PP, tant en les Corts espanyoles com en el Parlament Europeu, eh, sembla això com que estan, però, però no se les ven. No, eh, no coneixem cap sensibilitat cap al camp valencià, no coneixem cap sensibilitat cap a, per exemple, una infraestructura una infraestructura bàsica com és el corredor mediterrani, del que, com sabeu, n'hi ha, ha una forta polèmica, eh? I, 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 fins i tot, eh, així a la cafetera s'ha comentat, no? el fet que hi ha una, una dicotomia entre el corredor central i el corredor mediterrani, quan des d'Europa se'ns ha dit, per activa i per passiva, que el prioritari és l'eix mediterrani, i sembla que tot això, tots els interessos valencians no estan representats actualment per, per els partits majoritaris, com dia, aquest gran bloc PP-PSOE, que vull reiterar perquè en molts aspectes sé que als socialistes els, els, resulta molt, molt frustrant, molt incòmode que parlem de d'aquest blog i estan fent tota una campanya per a, per a tractar de diferenciar-se, moltes vegades no ho aconsegueixen, i evidentment que amb els exabruptes d'ida i volta tampoc, i sembla que actuen i, i resulten per als valencians, efectivament, invisibles. El que sí que tenim una cosa clara, senyor Pina, particularment este, és es que tindrem un valencià i un valencianista a Europa, Esteban González Pons, sempre va en eix escut per bandera. Efectivament, el bloc nacionalista valencià compromís sempre parla que ells són valencians, però pareix que tenen la patent de la valencianitat i això és absolutament fals, perquè dins del Partit Popular, que és un partit gran i on hi ha moltíssims euro eurodiputats, precisament tenim, i molt alt, de número dos de la candidatura, després de Miguel Arias Cañete, tenim a Esteban González Pons, que si s'ha caracteritzat sempre per alguna cosa i així no ho manifesta, allà on està és per defendre els interessos dels valencians. Ja ho ha dit que hi serà la veu de, de, de la comunitat valenciana en Europa i així no ho serà. És a dir, el que que és segur és que el que vota el Partit Popular tindrà Esteban González Pons, o sigui, sea, defendent els interessos dels valencians. I el que no està clar és que qui vota a compromís tindrà un eurodiputat en Brussel·les defendent els interessos dels valencians. Perquè el senyor Reina diu que les enquestes li, li donen de 0 a 1. De 0 a 1. Pot ser que traguen 1 o pot ser que traguen 0 i per lo tant això sigui un vot tirat a la basura. Jo seré des que estarà satisfet la nit electoral si el bloc nacionalista valencià compromís no trau absolutament res i trau 0. Seré des que descorxaran la botelleta de xampany perquè Eh, eh, serà la satisfacció de que no n'hi ha nacionalistes de la comunitat valenciana en Europa perquè això no serveix absolutament per a res. Per tant, jo votaré Esteban González Pons perquè votar a Esteban González Pons és votar i tindre la seguretat que un valencià com ell, i sí que estarà en Europa, i així sí que defensarà els interessos dels valencians. El que millor defensa sempre els interessos dels valencians en Europa i en qualsevol part és el Partit Popular, que sempre, absolutament sempre, té gent valenciana en totes les seues candidatures i, tenen, i tenim sempre valencians defense, defensant els interessos nostres allà on calga. Se si suposa, senyor Reina, que vostè no es farà resot de les paraules que va dir José Manuel Orengo en un míting dient que, bueno, que eh, eixe, eixe possible eh, candidat de vostès eh, pogués dir que eh, un entre 750 no pinta, perdona l'expressió, fava. Eh, jo crec que això no és, no és democràtic, no? per dir-ho d'alguna manera. tenim l'exemple de les paraules que acaba de, de dir el senyor Pina, no? que, que mai es guarda l'ocasió en, en minimitzar i, i menys valorar el, la feina no? I, i la representativitat que pugui tindre el valencianisme o el nacionalisme valencià. No? Eh, també dient això de Joan Valdoví, vull recordar-ho, les, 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 antigues estatals i vam tindre un representant i em sembla que fins i tot ens van quedar més a prop de, de tindre només que en dos. Però bé, llevat d'això, efectivament, eh, és el discurs, no? per això dic que és molt semblant el que ha dit Orengo amb el que ha dit el senyor Pina i espero que no s'ofenga, però és el de sempre, no? el menys tindre, el, el menys valorar eh, la tasca que es fa i, i ho torna a reiterar i ho torna a repetir. Ens sembla que ara tenim una veu i un i, i, i vot en, en les coses espanyoles precisament per, per l'aparició, la, per, la, per, per, per la representació que tenim amb, amb Joan Valdoví, que és el que eh, fa compareixer els ministres en roda de premsa, el que, el que trasllada al govern les reivindicacions de de moltes demandes socials arreu del del País Valencià, perquè sembla i vull recordar-ho que tot i la la gran dilocuència o, o les paraules del senyor Pina, així tenim un govern del PP que està constrenyit, que està al dictat del que li diuen. Ja no vull pensar del govern, simplement de Gènova, que estan només als dictats de Rajoy, així som eh, famosos i fan evident la paraula ixa tan valenciana com és el menfotisme, del que molts valencians ja estem llevant-nos el de damunt, i així l'únic que fem és molta genuflexió, molt de servilisme, molt de sucursalisme i no defendre en absolut els interessos dels valencians. A mi m'agradaria que em diguera, ara que han anat a l'Àgora, aquest edifici buit que ens ha costat tants diners i que no se li dona usos i, i que em sembla que, le, que els ha costat omplir per al míting d'esta de, de mateixa setmana del, del senyor Rajoy, a mi m'agradaria que em diguera, a banda de la Gelor, que tots els mitjans de comunicació parlen entre, entre el senyor Fabra i el senyor Rajoy, on estan les reivindicacions? on estan les reivindicacions tan necessàries com és la reforma del, del sistema de finançament autonòmic que està ofegant, que això és cert, això el conseller Moragues ho ha dit moltes vegades, i que fins i tot això es trasllada a la pròpia activitat local, no? perquè sabem que la Generalitat està en fallida, està en bancarrota, no? i això és gràcies a les polítiques de 20 anys a nivell autonòmic que ha portat a cap el, el, PP i que sembla que, que passen desapercebudes no? I, que, que i que són invisibles al senyor Pina, també. Bé, continuant en Europa, anem a fer rapidíssimament un resum de com està actualment aquest Parlament. Està format per, ce, per 8 grans blocs, està el Partit Europeu i Demòcrates Cristians en 265, Aliança Progressista 184, Demòcrates Liberals 84, Esbert 55, Esquerra Unitària 35, Europa de la Llibertat 27 i Esnoa Escrits 27. Però tot això pareix que, segons les enquestes, en el Pina, va a, a capgirar-se, no que pujarà a l'esquerra ni que baixarà a la dreta, sinó que sí que pujarà, i a més, ostensiblement, l'extrema dreta. Pues sí, això és una realitat que anem a tindre que es començar a conviure en ella, no, no en Espanya, que gràcies a Déu pues, l'extrema dreta no és absolutament res, però sí que en altres països que porten més anys de democràcia que nosaltres pareix que van a tindre un resultat important des de l'extrema dreta. Per exemple, en França, per exemple, en Holanda i per exemple, en Inglaterra, en el Regne Unit. Pareix que en aquests tres països, fins i tot, l'extrema dreta pot ser eh, la llista més votada. Què significa? Doncs pues que n'hi ha molta gent que està en Europa, que és eurosèptica o que és antieuropea, que no està d'acord en moltes de les coses que està passant. Jo mateixa sóc un euroescèptic, o sigui, sea, ho he dit moltes vegades, i ho torno a repetir. Jo no crec que en aquesta Europa, on pues, cada u fa el que vol, on les fronteres estan obertes, on cada un pues, pot vindre a molestar a un altre estat sense que ningú li posi ninguna pega, on no hi ha ningú control de la immigració il·legal, i on, en definitiva, ens pues, estan complicant l'existència a, molt, a molta gent i a molts països. I, entonces, pues, tot això en molts països que porten ja una democràcia més avançada o més anys de democràcia, pues, tot això cabreo està, està arreplegant-lo el discurs de l'extrema dreta i la gent pues, es comença a, a valorar més el discurs de l'extrema dreta que el que pugui ser la dreta tradicional o l'esquerra. I el que sí que és curiós és que en tots els països on puja l'extrema dreta qui baixa realment és l'esquerra. És a dir, la dreta tradicional, per dir-ho d'alguna forma, segueix mantenint més o menys el seu electorat i és l'esquerra el que defrauda permanentment a l'electorat. Ahí tenim el cas francès. El el cas francès és el més evident de tots, és a dir, tenim un François Hollande que fa tan sols dos anys que està en el poder com a president de la república i resulta que en aquestes pròximes eleccions europees totes les enquestes diuen que serà el tercer partit més votat en eh, França. El primer serà segurament l'extrema dreta i el segon la dreta tradicional o viceversa perquè més o menys estan molt igualats en les enquestes i el tercer a molta distància serà el partit socialista francès. És a dir, n'hi ha un desencant en les, po en les polítiques tradicionals de l'esquerra perquè la gent no no està disposta a tant de sacrifici com s'està està passant. El tema de la immigració il·legal és el més sangrant de tots, és a dir, o sigui, eh, és el que ha derivat en que l'extrema dreta puja tradicionalment de boig quan no hi havia forma de pujar, és a dir, no és de recibo que la Unió Europea, en la quantitat de mils i mils d'europeus que no tenen feina, en Espanya n'hi ha milions d'espanyols que no tenen feina, no és de recibo que segueix entrant gent immigrants de manera il·legal i que damunt l'esquerra mos ha de contar la milonga, que hay que ajudar les que hay que buscar-les treball, que hay que integrar-los y yeah, yeah, aguanta. Aquí así, lo primer que tenía que fer es donar de minchar als nostres, donar-li faena als espanyols que se destan a altres països europeus a buscar faena perquè no troben faena en Espanya. Jo so que espanyol, vull seguir sent espanyol i vull que estanquen les fronteres. Espanya és nostra i el que vingui, sí que vingui a aportar algo. A donar-nos pel sac ja amos han donat prou. En aquest cas, eh, senyor Reina, un dels discurs més complicats que treballo és el tema de la de la immigració primer primer punt que li voldria comentar. Vostè considera que en Europa està fent-se bé les coses a nivell d'immigració? I segon, eh, aquest discurs que ataca els immigrants il·legals últimament està eixint de boca d'alcaldes e inclús de presidents de govern d'esquerres. Eh, un poc curiós, no? Sí, és cert, no? és el que comentava el, el senyor Pina. No? Estem vivint un moment de, de ressorgiment de l'extrema dreta, de, del discurs com veia en aquest aspecte, no? primer els de casa, d'animadversió i estigmatització cap als que venen de fora, no? sobretot els, els eh, africans. I sí que, sí que és cert que és preocupant. No? El que passa que no és nou el, el procés, i això també va amb la història de la Unió Europea. La creació de la Unió Europea és una sèrie d'empentes de, de i, i de parons, no? que, que es deuen pues, doncs, precisament a la conjuntura econòmica, com és el cas en èpoques d'expansió s'han adherit molts països a la Unió s'han avançat en la Unió Monetària, etc. i sí que és de veres que és un procés eh, dins del que cap eh, normal i que ja i han vist les conseqüències. El que sí que és molt greu és el fet que estiga eh, ressurgint ixe discurs d'extrema dreta que també és antieuropeista i que efectivament està creant una diàspora, està creant un, un, un caldo de cultiu que del, de conseqüències del qual ja sabem quin és. No? Volem pensar que som una societat més avançada, que som una societat més moderna, però realment no estem donant resposta a aquest important problema. I dins del que parlàvem, no? de, de la importància del Parlament Europeu i de democratitzar les institucions europees, precisament és en Europa, per lo que dius del discurs que, estan, que està ressorgint, no? fins i tot en, en aspectes més centre esquerrans, no? d'animar adversió cap als immigrants, eh, és que des d'Europa, la mateixa Europa, el nucli, eh, els països que pesen, que prenen decisions, eh, no està parant-se, no, no està tenint-se en compte, no, no estem valorant ni actuant eh, conforme caldria cap un problema tan important, no? que tots apunten que, efectivament, a banda de, de del desastre humanitari no? i de com tractem els immigrants. I nosaltres en Espanya, en Itàlia, en els països fronterers, tenim un problema encara més, més agreujat. És el fet de què fem amb ells. No? I, I una de les solucions, un, una de les coses que es planteja és el fet de que no tingui la necessitat de, d'emigrar, no? de que puguem localitzar allà, posar-los eh, als mitjans perquè tinguin les seves indústries, la seva activitat comercial, la seva activitat econòmica que faci que, que puguen tindre alguna esperança en el seu país. I sembla que és per ahir per on Però hauríem d'actuar sempre i quan allà en Europa els que realment prenen les decisions eh, pararen atenció a aquest greu problema. I eh, l'últim discurs eh, bueno, li va pegar en la boca directament a l'alcalde de Sestau en unes parauletes que, que va comentar i que l'home s'ha tingut que, que retractar és el que, el que sol passar. Bé, doncs pues, tanquem el tema d'Europa, encara que tenim moltes més coses que comentar, però volem tocar algun tema més eh, interior, més de, de, del nostre xafament di, diari de carrer, encara que vaig a dir-los, eh, senyor Pina, i en això posa vostè punt i final el tema d'Europa, que jo també seria diputat europeu. 8.020 euros al mes, més 4.300 euros de dietes. Més 21.000 euros per assessor. En aquest cas, 40.000 nanos al mes aporta cada criatura d'Europa. Aixina també seria jo eurodiputat. Vostè, jo i el senyor Reines, tres seríem eurodiputats valencians i defendríem, no sé si a València, però com a mínim a la nostra butxaca la defendríem bé. Qui fa això és un sinvergüenza. Per això la gent està tan enfadada en els polítics, perquè 40.000 euros al mes un eurodiputat són una pandilla de sinvergüences. És 751, no en lleve ningú. M'he comprat el que vull dir. O sigui, la no, gent està no, enfadada perquè no tenim feina les persones normals cobren aquests sueldos espectaculars en Europa com a eurodiputats. Vostè ho ha dit, 40.000 euros al mes. Són una pandilla de sinvergüences. a Xina de clar. I sense mirar el color, que vaig a de veres perquè la realitat... No, ja he dit jo. És 151. No, no, la realitat és que l'any passat o fa dos anys anys van pillar a una senyora representant dels de Verds que anava, fitxava i pegava a fugir per cobrar els 300 nanos diaris simplement per assistir a un, a un debat. Canviem de tema, perquè en aquest cas ja hem dit anem a terra nostra, terra de Gandia, i el govern, senyor Pina, eh, condena rotundament, que no podia ser d'una altra manera, que alguns a vegades ho fan en boca xicoteta, l'agressió d'aixos xavals de Benidra en la trobada d'escoles en València. Jo seré molt curtet en paraules en aquest tema, és a dir, o sea, en llibertat i en democràcia, que és com afortunadament vivim en Espanya, la paraula és el principi i el final de tota discussió. És a dir, en la veu i en la llengua podem discutir el que faig falta i un poquet més, perquè cada un pot defensar allò que pense en la paraula. Però quan s'acaba la paraula s'ha acabat la discussió. Aquell que agredeix algú per a fer força i defendre els seus postulats és un bàrbaro, és un vàndalo i mereix ser perseguit per la policia sense distinció de si és de dretes, és d'esquerres o del color que sigui. Tinc exactament igual. El que no acabi una discussió en la paraula i vulgui anar a més i agredir a una altra persona, jo desitge que la policia vagi de forma contundent contra ell. La paraula és el principi i el final en democràcia, com no pot ser d'una altra manera, i qui no sàpia respectar aquest principi tan fundamental, jo li demano a la policia, siga del color que siga eh, polític, aquesta persona que vagi anar per ell i, a més, sense ningú tipus de contemplacions. Perquè vostès, eh, això sí que poden dir-ho alt i clar, sempre han estat contraris a les agressions físiques, verbals, psicològiques, etcètera. Si no cap una altra interpretació, és que hem de ser totalment inflexibles, no? Allò de les consignes famoses, tolerància zero, no? O, o, intolerància total i absoluta cap a cap a qualsevol agressió física. No? física, verbal, del, del, del vinga per on vinga, de, de les xarxes socials, eh, em dona ex, exactament igual. Sí que és cert, i a més afegiria, subscriure, i, i sense que serveixi de, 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 de precedent, les paraules del senyor Pina, però sí que, sí que afegiria, només un afegit, que és el fet de que Eh, eh, i també en, en, tota, en, en tota la, la visió no? de, de diferents ideologies de que també, per favor, indolerància zero cap a treure qualsevol rèdit o pretendre treure qualsevol rèdit de victimitzar, de, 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 de fer-nos els, els màrtirs quan, quan som agredits. Per favor, això sí, també demanar a totes les forces que eh, el victimisme cap a les agressions, eh, eh, zero, eh, totalment i absolutament. No? De no treure rèdit, rèdit polític, rèdit electoral, pel fet d'haver sigut víctimes o agredits per, per, per intolerants. Doncs pues, un servidor subscriveix perfectament aquestes paraules. Tolerants, siga zero, vinga del lateral, del color que siga, siga de l'extrema dreta, de l'extrema esquerra, o de l'Aveas Corpus, me dona exactament igual. El senyor Pina el senyor Torron no s'assenten en el banquet dels acusats en referència al cas de Joan Lluís Soler, però pareixer que sí que ho faran, si no recordem el mes que ve, el socialista José Manuel Lorengo i Anna García. Pues jo tinc una gran satisfacció, primera perquè el nostre alcalde, Arturo Torró, és una persona excel·lent que no té que respondre absolutament de res davant de la justícia perquè les coses que fa no tenen ninguna repercussió de ningú tipus des del punt de vista legal perquè sempre està dins del de que toca. I afortunadament seré, i ho he dit moltes vegades i ho torno a repetir avui, seré un dels que estarà tremendament satisfet si el senyor Orengo s'assenta se en el banquillo dels acusats perquè jo, ho he dit moltes vegades, no li perdonaré mai a José Manuel Orengo ni al Partit Socialista que mos ha han deixat un deute en Gandia de 50.000 milions de les antigues pesetes. Jo desitjo que el Partit Socialista i José Manuel Orengo en particular responguen ante els tribunals de justícia i expliquem qui són ells o qui era el senyor Orengo per fer quebrar la ciutat de Gandia en quin dret s'ha pensat ell que té que fer-nos quebrar a nosaltres i a les generacions venideres. Per tant, jo seré des que descorxarà una botella de xampany i me medaveure sencera, si fa falta, si el Partit Socialista és juzgat en els tribunals de justícia i, a més, o sigui, si responen eh, davant dels tribunals De justicia, por todo el mal que le han hecho a esta ciudad. Decí chefer bien, bien que el señor Orengo y el Partido Socialista se asenten en el banquillo del Sacusas porque, para mí, políticamente parlan, ya son culpables. y si, además legalmente tienen algún tipo de responsabilidad, que la paguen y que la paguen durísima. Yo no voy que mes mayo el Partido Socialista puga gobernar en esta ciudad porque, quien ha fet quebrar a la ciudad de Gandía, quien ha fet que de 50.000 50 mil millones de pesetes y nos costará eso a mes de 50 años el poder pagaros. yo voy que, eh, que la justicia siga durísima. veis eh, y que siga implacable en José Manuel Orengo i el Partit Socialista mereixen pagar i molt dur per tot el mal que li han fet a la ciutat de Gandia. En aquest cas, senyor Reina, han tancat files el PSOE de la comunitat valenciana ha tancat files en torn al senyor Orengo i el senyor Puig, Ximo Puig eh, candidat a la, a la Generalitat diu que hi veces vegades que se poden cometer errors però el millor que diu la criatura és no tomarà mesures contra el exalcalde de Gandia perquè actuó en benefici de la ciutat. És a dir, fer préstamos a tres mesos vista de les eleccions de 100 quilos, això és actuar en benefici de la ciutat. Per això dia no? que estem un poc amb el mateix discurs, a banda de lamentar la judicialització del, de, la, de la vida política, no? lamentablement, no? de veure com els nostres polítics desfilen per imputats o per a declarar als jutjats, no és, no és agradable, no? Però sembla que és el que, el que tenim, no? lamentar-ho, però, però sembla que la classe política no està per la llavor. y de momento es el que tenemos no y sí que es así pero yo digo que que, que todos han contribuido no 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 podem culpar a ninguno pero pero es el que diga no y lleva del tema electoral es que es que es fa el mateix, no el, el, el... bipartidisme este sembla que, que, que copien moltes coses, no? Eh, un parla de, de línies roges inquebrantables, intraspassables i resulta que manté encara algun, algun eh, imputat en les seues files, n'apareixen de nous que afortunadament, com el cas de la, la senyora Lola Johnson ha, ha presentat la seva dimissió per el tema de, de la malversació en, en Ràdio Televisió Valenciana, a instàncies d'una denúncia presentada per, per compromís, però sembla que, eh, efectivament, no? després quan, quan això ens toca a nosaltres en primera persona, o en, o en aquest cas, en el cas de socialistes, pues, també sempre està l'excepció, la falta, la culpa, però sí, però no, és de forma, no és de contingut, no han furtat, però Eh, és perdonable. A mi em sembla que hem de ser inflexibles, la classe política crec que ha de ser i més en els temps que corren ha de donar exemple, que no està seguint per a res, i el que ha de fer és ser totalment inflexible i a mi em sembla que en esta ocasió estem parlant d'una cosa tan transcendental com s'ha comentat de que és que resulta que tenim 2,40 milions d'euros de deute en, en l'ajuntament, no, després de la de última liquidació. Això no ha aparegut per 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 acte, per per, per, per es, de forma espontània, efectivament, no. Això s'ha creat per per una roigina eh, gestió econòmica que que ho he repetit moltes vegades i sobretot per un aspecte molt essencial, no? I i és que sembla que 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 sense sense llevar-li part de raó, no, però sembla que que, que el culpable de tot és l'actual govern, però estem en una situació en, en la que tenim un deute heretat, no? i algú haurà de donar explicacions, i algú haurà de, de, de respondre per això, i sembla que es llaven les mans, així no ha passat res, i traslladen tota la culpa. Pues, no? Jo, senyor Reina, discrepe de vostè. Vostè ha dit una, una ruin, eh, administració, jo dic que pèssima, no ruïn, pèssima. Mm. Un minut, senyor Pina, punt i final, el senyor Ximo Puig, que Déu mos agarre confessats que entra com a president de la Generalitat, perquè sap el que diu, que actua en benefici de la ciutat, però no se lo ha quedat ell. Ah, estem salvats. Pues mire, le digo una cosa, gracias a Déu no entrarà de president de la Generalitat perquè tornarà a guanyar el Partit Popular, però si fora per el Bloc Nacionalista Valencià Compromís sí que entraria de president de la Generalitat, perquè a pesar de lo que diu el senyor Reina, el Bloc Nacionalista Valencià Compromís sempre governen en el Partit Socialista i per lo tant permetrien que pese a tot el senyor Puig fora president de la Generalitat. Jo acabe, això o ja, sea, Espanya té dos grans blocs. Un és el Partit Popular i l'altre és el resto. El resto sempre fan tripartitos, quatripartitos, multipartitos i de més mangarrufes de malvivir. És a dir, sempre acaben governant tots junts. El bloc nacionalista valencià no és millor que el Partit Socialista. És exactament el mateix, perquè en tots els puestos governen amb ells. Si vol, en, li, li faré l'exemple molt clar. En la Safor, en Oliva, governa el Partit Socialista en el bloc nacionalista valencià i en Tavernes governa el Partit Socialista en el bloc nacionalista valencià. És a dir, són els mateixos perros amb diferents collares ens fan eh, fer creure que socialistes són més roïns que ells són més bons, però al final governen tots junts. És a dir, la mateixa porqueria política en colorines distintos. Per tant, el diumenge n'hi ha que anar a votar i n'hi ha que anar a votar al Partit Popular perquè tota aquesta porqueria de tripartitos quadripartitos multipartitos i de més gent de mal vivir no tornen a governar ni en Gandia, ni en la comunitat valenciana, ni en Espanya, ni en ninguna part. Perquè és es que fan quebrar sempre l'estat espanyol, l'esquerra i els nacionalistes en general no mereixen tornar a governar este país. El diumenge tots a votar i tots a votar al Partit Partit Popular, sense ningú dubte. Bé, jo no m'atrevisca tant, jo simplement anime a que sí que vaig anar a les urnes a votar, a que creguin convenient i així la responsabilitat no la compartirem tots. Avui hem estat quasi com en botica, hem tocat pràcticament de tot, però el temps, en aquest cas, com sempre, és més ràpid que les nostres paraules. Moltíssimes gràcies per l'atenció prestada. Molt bona nit.